I comencem per una cita dilluns que ve amb les eleccions a la presidència de la Federació Catalana de Futbol. El sabadellenc Joan Soteras va guanyar aquests últims comicis a la Federació el passat mes de maig amb 396 vots. El va seguir Àlex Talavera amb 370, Juanjo Isern tercer amb 238 i Pep Palacios quart amb només 23 vots. El 85% del cens va acudir aquell dia a les urnes. El Tribunal Català de l'Esport va ordenar repetir aquestes eleccions anul·lant 175 vots i els clubs tornen a estar cridats a les urnes aquesta mateixa setmana vinent. El dilluns de la cursa ha caigut el segon en els anteriors comicis, Àlex Talavera, després que bona part dels seus delegats territorials s'hagin unit a la candidatura encapçalada per Isern. En la prèvia de la repetició de les eleccions, aquí a Ràdio Sabadell escoltem, de moment, 2 dels 3 candidats que s'hi presenten responent a les mateixes preguntes. En el cas de Pep Palacios, l'escoltarem aquesta tarda per disponibilitat del candidat. No ho podrem fer avui a l'Hotel Suís, però sí a radiosabadell.fm de cara al vespre. Segurament serà un cara a cara, si es confirmen els pronòstics, entre Isern i el sabadellenc Joan Soteras, un cara a cara que han tingut també aquí a Ràdio Sabadell. Insisteixo, 4 preguntes, les mateixes pels 2 candidats, i aquestes són les respostes. Quina opinió teniu sobre tot el que ha passat en els darrers mesos i la repetició d'aquests comicis? Ha sigut una mica sorpresiu perquè Joan Soteras. Jo crec que era un tema que va anar a parar al Tribunal Català de l'Esport, que va haver-hi una impugnació després de les eleccions, cosa que jo, evidentment, no hauria fet. Jo, si perdo el cafè, me'n vaig a casa. Van fer la impugnació i, al final, el Tribunal Català de l'Esport ha fet la resolució de que es tenen que repetir les eleccions. Vale, molt bé, la repetirem el dia 13, es va constituir la Junta Electoral i va decidir que el dia 13 de febrer es farien les noves eleccions. Repetició de les primeres, i per tant, dilluns que ve anirem a votar i, evidentment, no dubteu que tornaré a guanyar i es farà justícia. La veritat és que sóc una persona, per una banda, super optimista, Juanjo Isern. perquè el fet que s'hagi pogut demostrar la corrupció del senyor Soteras amb l'anterior procés electoral per nosaltres ha sigut un gran èxit perquè érem conscients, i tothom és conscient, de la greu manipulació que la candidatura del senyor Soteras, encapçalada pel senyor Calle, van realitzar en els comicis del 22 de maig, i això, el que es pugui repetir, és donar justícia a el que els clubs necessiten, que és votar a la candidatura que ells vulguin que guanyi i no a la que el senyor Soteras vulgui manipular perquè guanyi ell. I realment una part negativa, i la part negativa és l'espectacle d'entès que s'està veient aquests dies amb aquestes permanents difamacions, insults, manipulacions, etc., que en definitiva està deixant el futbol català en el moment més horrible de la seva història. Com pot afectar que Talavera no s'hi presenti aquest cop? No ha sigut pas culpa meva. Això jo estava encantat amb les 3 candidatures que es presentessin. Ells intentaven arribar a un acord, ells 2, per anar contra mi, 2 candidatures juntes, no es van posar d'acord, doncs que no n'hi va haver prou amb això, que al final va resultar que van haver-hi 10 trànsfugues que se'n van anar d'una candidatura a l'altra, i això ha privat que el senyor Talavera es pugui presentar. Jo crec que això és molt lamentable, això demostra quin tipus i quina calanya de gent són aquesta gent de la candidatura del senyor Juanjo Isern. Això demostra quin tipus de gent són. Són gent que no tenen cap tipus d'escrúpol i, per tant, estarem al tanto que no ens en juguin un altre. Jo, el que li hagi passat al senyor Talavera és un problema del senyor Talavera i la seva candidatura. Jo entenc que en aquests moments els presidents i presidentes de Catalunya aniran a votar en 2 propostes molt concretes. Una, si volen votar a la persona amb més casos de corrupció de la història de la Federació Catalana i amb un director general adjunt amb més casos denunciats d'administració deslleial i de corrupció de la Federació Catalana, i una altra, que és la del senyor Isern, que és la candidatura de la democràcia, de la transparència, i la que l'únic que volem és parlar de futbol i estar pel futbol. Serveixen de referència els resultats de les anteriors eleccions? Jo crec que ara això ha canviat, l'escenari és diferent. Només som 2... No, serem 3 perquè el senyor Palacios també es presenta. Vol dir que serem 3, però el Palacios no va tenir massa incidència. Però l'escenari segur que és diferent, perquè les 3 forces més votades i les més fortes només en quedem 2. Per tant, és diferent l'escenari. Jo espero que em favoreixi i, per tant, els clubs són prou intel·ligents a Catalunya per saber qui
ha de venir a la Federació Catalana de Futbol regir durant 4 anys els destins del futbol català. Podrien servir de referència si s'hagués intentat facilitar el procés de votació dels clubs de Catalunya. Però des del moment que la Junta Electoral, manipulada pel senyor Calle, han posat les dates de les eleccions en un dia laborable i escurçant fins i tot l'horari de l'anterior vegada, doncs posa moltes dificultats perquè molts clubs puguin anar a votar. I això, doncs, evidentment, suposo que només beneficia a la candidatura del senyor Soteras. Quin missatge envieu als clubs? Que nosaltres seguirem treballant pel futbol català. Tot el que vam prometre amb l'última campanya electoral de fa 8 o 9 mesos, que no s'està fent campanya electoral, doncs perquè ja es va fer fa 8 o 9 mesos, amb aquelles promeses que es van fer, nosaltres les hem posades en pràctica, hem començat ja amb el nou pla de competició a treballar-lo. Tot el que es va plasmar en el programa s'està treballant ja, hem començat a treballar-ho, el que passa que ara tinc aquesta frenada de cop i bueno, esperarem que això surti bé, que tot vagi pels cauces normals, que tornem a sortir nosaltres i a partir d'aquí seguirem treballant amb el futbol català, amb el nou pla de competició i amb tot el programa que vam dissenyar i de les eleccions que va ser el 22 de maig del 22. La candidatura del senyor Isern és una candidatura que ha aglutinat a totes les persones que estan interessades en una federació transparent, en benefici dels clubs i, sobretot, en protecció dels presidents i presidentes dels clubs de Catalunya. Una candidatura feta altruistament perquè no pensem cobrar ni un sol euro en el moment que ens fem càrrec del comandament de la Federació Catalana, pensat per reduir costos, pensat per eliminar aquests gravíssims processos judicials que estan patint els dirigents actuals i que jo crec que és la millor manera que el futbol torni a recuperar la il·lusió, torni a recuperar la transparència i puguem tenir una federació al servei dels clubs i no uns clubs al servei d'unes persones que només s'aprofiten personalment d'aquests diners.